Benvinguts i benvingudes en aquest acte central de la campanya de Crida. Hem anat perdent drets. Això no pot ser. Això hem de donar-li la volta de manera que siguem nosaltres, la gent del poble, i siguem nosaltres els que volem portar el com i de quina manera volem viure. Que mai no seràs capaç, que et vens la inseguretat, que no necessites ningú. L'Ajuntament ha de ser una eina al servei de les persones, al servei de les entitats i al servei dels moviments socials. Davant d'aquesta oportunitat d'or, el vot de Crida Provinenca és un vot de triple garantia, que garanteix el canvi de govern, garanteix fer fora aquest govern que ja és hora que se'n vagi. Aquest 26 de maig us diem que un nou Premià és a tocar i que tots i totes el fem possible votant a Crida Provinenca. Moltes gràcies.